admira una mena de mar quan ve d'un cel de núvols i una boira discreta molt baixa va travessant la blava immensitat de la Serra de Verdera, mig rogenca. Se'ns va ponent aquest astre invencible perquè és el Déu més gran de tota la Terra. I a mi em cremen les teves carícies mentre percebo l'infinit univers que habita sota la teva pell i mentre faig de mirall a la teva ànima poètica te'n vas, fugisser, cosmos enllà i em trobo perseguint la teva estela inabastable anestesiada d'un amor i plaer que no havia, fins ara, pogut copsar mai.